Estàs gravant? No. Sergi, jo t'ho torno a dir. La teva idea és molt bona, però també t'ho dic així de clar, que ja saps que jo no em vinc amb hòsties. A mi, i bueno, estic segura que la resta del grup, segur que ens hagués molat més inclús un plantejament inicial on s'haguéssim trobat més còmodes. Bueno, jo no, perquè no està bé vivencial. Però que el docu tingués més una voluntat de reflectir la globalitat del projecte Costurica, no? I la proposta que fa des de l'agroecologia. Saps què vull dir? Però que piguessin totes aquí, val més fer les eco a continuació de les eco vermelles, clar, que no pas fer aquest joc que hem dit que faríem. Va, acabem tota la convencional. Llavors, quedem que fem aquesta, l'omplim, fem les llargues, passem a la nostra, que és la que ocupa més, sí. I després la teva, si no hi cap, en el tancat. No, al revés. Que comencem. No? Nosaltres tenim molta més d'ecològica, de llavor ecològica que tu. 200 quilos. 200, nosaltres. Fem que en 100 quilos n'hem fet 10. Vol dir que només entren 10 quilos per línia? Em sembla molt poc. Deu que n'hi posem poques. No, perdona'm, saps què em sembla? Que les patates allarguen molt. No, no, a mi em sembla que no està ben feta la mesura, Pep. Em sembla que triga molt a obrir-se la llengüeta. Fa molts anys que fa patates aquesta màquina. Jo també, i gallina vieja. Ah, té un caldo. És que és la una, nois? Bueno. Que el castillo, cuando lo dejes, desayunar, no tenga el castillo, ¿qué? Si sembrem la mongeta de llavor allà, hem d'estar fent recs d'implantació bastant... Fort. Però a sobre del fejol, què hi va? Perquè no, però a sobre del fejol tindríem que canviar tot el ramal... És veritat que està tallat el ramal. Està tallat, està desviat. Sí. Jo ho faria o a sobre dels enciams... Pues fresar allí donde están los enciams y hacerlo allí en esa parte baja. Bueno, vale. El lloc l'acabem de decidir, però fem una prova de mongeta mata baixa? Sí, vale. Per mi perfecte. Sí. A mi em fa una mica de por, perquè si hi ha conills i així, a la que brodi la mongeta també els hi encantarà això. Però bueno, si decidim provar, ho provem. És que balla la mongeta. I no he agafat la llavor perquè li dic, quina varietat tens? Què? I em deia Bush. Llavors li dic, home, vaya mierda de nombre, no? Bush és arbust. Que potser és perquè on que rastrera. Sí, ja li he fet en conya, però com que tampoc bueno, tenia clar si havíem decidit o no, vale, doncs ja dic, tampoc ho farem avui. Ben llarg. No, pero ¿por qué? Uy, qué ruido más malo.
puta calavera! Es complicado dedicarte a la pagesía hoy en día. Yo creo que sí. Yo creo que sí, al menos si empiezas de nuevo, por muchos estudios que tengas, la dirección que llevan los estudios es hacia una asesoría técnica, hacia un... No es para hacer de payés, no es para estar en el campo, es para asesorar, para estar desarrollando algo dentro de una cooperativa o dentro de un centro de investigación o haciendo de comercial para una fábrica de piensos. Pero no, es, no tiene una orientación de que ahí vayas a ir al campo. Per exemple, t'ensenyen a que aquest ofici, que tu com a enginyer has de trobar la manera de treure el màxim rendiment d'unes plantes o d'uns animals que no es tenen en consideració com a éssers vius, sinó com a un input més per poder fer funcionar la teva empresa, i s'ha de treure el màxim rendiment, costi el que costi. Tenia un professor a la Torre Marimon que es diu Florenci Vallès, que un dia em va dir que si el 4% dels alumnes de l'aquella classe on jo hi era es dedicava al camp, es donava per satisfet de la feina que havia fet. Igual va ser un repte per mi, però la veritat és que tenia molta raó. Es que ahí la flor no ha salido aún. Ah, vale. La flor es más, la, más pequeñita y más grande. Sí, más bonita. Sí, pero... Sí, pero... Sí, pero... Sí, pero... Jo sóc originària de Barberà i sé que, vull dir, que som veïnes. I poder sí que teniu alguns la sort d'estar en contacte amb el camp, però no ho tenim tan fàcil. No gaire, no gaire. Cada vegada hi ha més desvinculació de la realitat del camp amb la realitat urbana. Llavors el que pretenem és no només una relació comercial, sinó un intercanvi d'informació per crear consciència, perquè sapigueu la realitat que hi ha en el camp i ens puguem empatitzar. Llavors, això, vam basar la nostra proposta en trobar gent que tingués ganes de participar en aquest projecte consumint les nostres verdures i establint una relació directa, i que així poguessin baixar els costos, però que els consumidors també us pogués sortir a la verdura ecològica a un preu mínimament assequible i que la verdura ecològica no fos de luxe. I en el nostre projecte tenim molts més objectius que produir respectant més la natura i oferint un producte més saludable i que surti econòmicament. En l'agroecologia es busquen tota una altra sèrie d'aspectes socials i culturals, no? Com és el fet de que els treballadors doncs, puguem viure dignament d'això, i que si algú té una limitació realment econòmica ens pugui proposar un intercanvi de treball per verdura, per exemple, també fem bastants intercanvis, no? O, per exemple, el fet de recuperar els coneixements culturals que s'estan perdent dels avis que feien agricultura abans de que entrés l'agricultura química, ara ja s'ha desvirtuat molt, i combinar-los també amb la tècnica i amb la ciència que hi ha avui dia, perquè no som uns primitivistes de dir hem de tornar enrere, no? Oye, el nombre de la costurica, como sí, porque... Ay, vi una película, la vi, sí, el sábado. Sí, yo, costurica és un director. La vi, sí, de polaco, creo que és aquest projecte. A tots ens agradava molt les pel·lícules de costurica. La música també, però sobretot perquè vam trobar que com que quan vam començar... Aquest projecte s'ha començat sense cap tipus de subvenció i llavors vam començar reciclant molt material d'experiències que plegaven i fent molts apanyos com els gitanos romanesos. I com que ell fa moltes referències en això, és que som com uns gitanos, vull dir, allò, apanyant tot. La Segunda Guerra Mundial, que comença la Segunda Guerra Mundial i termina con la hora de Sèrbia, que se juntan las dos guerras. I se passa 40...
vaig tocant així una mica el cul, si algun està dubtós, perquè veus, encara no han acabat de pinyar-se del tot, poden créixer una mica més, però hem d'acollir, els hem d'acollir els que estan més fets. El que toques i pesa més quan es mou, doncs és el que està més fet. Això és el que trio per collir. Doncs encara tenen les rosades, estan turgents. Si es culls ara, aguanten molt més frescos. Els espectacles de la natura és el que més em flipa. Així, ja sé que és molt hippie, però també és senzill. No fa falta complicar-se molt la vida. Aixecar-te un matí i això que et deia, veure les gotes de rosada sobre els enciams, o veure l'espectacle de les tomaqueres amb la palla, amb les flors, amb tot. Això a vegades aconsegueix fer-me girar la truita i que estigui de mala llet perquè estic cansada o per lo que sigui i canviar-se amb l'humor. Així de senzill. Vols pujar? Vols pujar aquí darrere meu? Del Festival de Benicàssim es la primera actuación en España de Os Mutantes. ¡Rita! Sí, mira, esta es... ¿Pesa eso? 6 kilos. Está muy bien. Muy bien, todavía te... Tienes que guardar un poquito de aquí y luego ya el asadito. Muy bien, mi niña. Val, doncs comencem la setmana que ve. D'acord. Com et dius que t'apuntaré? D'acord, Irene, doncs mira, començaràs l'últim dijous de mes, que és quan tindràs la previsió mensual del que portarà la cistella i l'oferta d'extres per demanar a l'agost. Poder la càmera olora. On té el nas? En el perfum està ben aconseguit, no? Trobes? No trobes? Bueno, si ens quedem amb 13 euros la cistella i 140 cistelles, creieu realment que es pot agafar aquest compromís des dels grups, així fent una ronda ràpida? Jo tiraria molt més pel compromís que ampliar la 150, vull dir, així. Jo el que podia pensar que havies dit tu era el de Barberà, perquè Barberà es queda a la ruta de Ripollet-Cerdanyola. Però Barberà és un grup més.
Sí. Ja tenim, clar, és que posaven abans 12. Que ens interessava més pujar un tercer grup, vol dir un altre grup a qui convocar les assemblees, a qui comprovar que tots els pagaments bé. Vosaltres heu valorat que porteu 6 anys dient, o el que sigui, va a 150, 150 i no arribeu mai, i ara que heu decidit posar 140 i si hi ha més, doncs millor, doncs a deixar aquestes 140 i optar més per pujar una mica el preu, perquè bueno, l'altre dia l'Adela diu, jo he estat agafant verdures d'agricultura ecològica i eren molt més cares. A veure, hem d'avançar també amb que estem fent un compromís, una cosa més global, no? Jo penso que la gent, si treballes això, també ho va entenent, i si et plega un, els altres guanyem amb confiança, amb l'objectiu, també, no? També sumeixes més, que valgui una mica més, no sé, és que treballar a les tres nivells. No? Que sigui, diguem, com d'una educació permanent. Com podem fer que... Nosaltres hem temperat, perquè hi ha hagut gent que ha entrat i ha sortit. Per quines causes? El preu. Per quines altres causes, també, a part del preu? Doncs que la variació, a vegades, doncs, de productes que semblaria que hauria d'haver-hi, no hi és. No sé, és que està veient... També pot ser un criteri que tingui. I això, igual, sense limitar aquest tipus de gent, s'ha de canviar que no anar a un súper. Ja ho sé. Aleshores, això, la qualitat de les cisternes també ens dona una mica... Hi ha gent que ho entendrà, la primera. Hi ha gent que ho entendrà. Si li expliques, hi ha gent que no ho entendrà. Llavors, per molt que vosaltres estigueu aquí, ho haguéssim resolt molt clarament, és que tots els representants és molt difícil que feu arribar tot el que us estem explicant i que la gent ho entengui. Per això vam fer obligatòries les portes obertes amb 3 mesos vista de tota la gent nova que tampoc s'ha complert. Hauríeu de parlar, diguéssim, amb els vostres grups. Sí, s'està disposat a agafar el compromís anual de quedar-se a la cistella 50 setmanes de les 52 que n'hi ha, pagant 13 euros aquesta cistella, i estaria bé que trobéssim una data abans del febrer. Vull dir, podríem tornar a trobar, llavors veure una mica com lliguem, segons el que ha dit la gent. Creieu que ens podem tornar a trobar abans que s'acabi el mes? Baixem nosaltres. Havent fet vosaltres una assemblea amb els vostres grups. Sí, perquè ara... No sé, veis, porque ahora está muy bien. Es posible 24. A mi el que em sembla que, com un consumidor o un membre d'una associació valora de la Costa Rica o d'aquest projecte és la proximitat i la transparència. És una experiència supertransparent. En el moment que una experiència t'està mostrant l'economia d'ella, t'està mostrant els draps bruts de la casa, vol dir que t'hi agafes o no t'hi agafes, o hi ets o no hi ets. El tener un tú a tú con la gente que estás, para la que estás trabajando en el fondo y que ellos, bueno, estén consumiendo tus verduras y tú, pues hostia, es aparte de agradecido, te permite ese margen de comercialización que se puede llevar una distribuidora, pues repartir todo a pachas, ¿no? Entre el consumidor y tú, ¿sabes? Que no sea la agricultura ecológica ninguna cosa de lujo y que tú puedas vivir del campo, que ya es bastante... Lo que pasa es que en 4 años todavía no he visto ese margen, quién se lo queda, ¿eh? Yo creo que ni el consumidor, nosotros todavía no sé dónde está, pero yo creo que desaparece, porque... Vamos, económicamente, no sé si me lo vas a preguntar luego, pero todavía no sé si se puede vivir del campo con esto, vamos. Si pots dimensionar un projecte estudiant les terres que gestiones, a l'equip de treball que té capacitat de produir tantes cistelles, busques aquest número X de famílies, per tant, tu programes sobrevenut i pots estudiar els costos de producció en global. De manera que si estudies tots els teus costos de producció anuals, globals, i els divideixes entre els números de famílies que has de vestir setmanalment, pots donar-li un preu a la cistella que no es basa en els preus de mercat que dicta l'oferta i la demanda o vés a saber què, sinó que es basa en els costos reals de producció. És un experiment, no? Que està poniéndose a prueba cada setmana, o cada, bueno, cada setmana, cada mes, cada dia,
de a ver si se puede vivir de esto, a ver si de verdad se puede vivir de esto, si de verdad toda esa teoría agroecológica que está súper chula de hay que recuperar las semillas, mantener la paellesía, andaban la tierra y tal, pues vale, pero a ver quién es lo guapo, ¿no? Que de una manera o de otra lo puede hacer y si es verdad que se puede hacer. Llavors allà al pla dels naps ja veureu que bueno, tenim liliàcies també bueno, a les dues finques, però tenim els porros, les carbasses ara, hem fet la patata i després de la patata hi ha anat les cols i les sembres perquè és sorrenc i estem provant també pastanagues, xirivies, naps, que l'any passat sembrades a aquesta època ens van anar bé. I bé, aquestes tomaqueres són el treball final de carrera del Josep i ja us l'explica ell. Las que veis con rojo, así con las tiritas rojas, son las que llevan solo própolis. Estas, las tiritas amarillas, es própolis con un poquito de sofra, también un poquito de... Y las azules con el cobre, ¿no? que es lo que estábamos haciendo hasta ahora. Y las que no tienen nada, pues en blanco. Y de momento no veo... Están todas mal. Tenemos el pastor... Sí, es que las fulles de baix comienzan una mica... Lo perden todas las flores, ¿eh? Sí, sí, aborta, ¿no? Aborta. Y comienza con estas ralletas de... Y eso... Aquí va pedregando, aquí hay una... Sí, va pedregando. Virus a saco. Hem de fer eliminació de individus. Hòstia, Maria, que no te guide los tomates. No me toca el tomate, no me toca el tomate. Vuelve a pegarlo. Déjalo apoyado. Me ha hecho mucha pena. Estos son los productos agroecológicos. Sí, así sí, ya. Això ja acaba de reventar la fama. Són de disseny, o què passa? Això ho deconstrueix el Ferran Adrià i es ven a punta. Sí, la qualitat també l'has discutit. Vosaltres voleu tal... Però si en una cistella, que en teoria hi aniria un quilo de tomàquets, tu hi fiques un i mig o dos, i estan esbarrats, i a més en la previsió mensual expliques, escolteu, si tens tomàquets a l'exterior i plou, i fot una pluga de bèstia, s'esberlen. És que no hi ha volta de full. Llavors aquestes... La producció va amb esquerdes. Què passa? Que tu has de menjar més ràpid, però les esquerdes les treus i el tomàquet és aprofitable. Ens toca crear consciència respecte a aquests temes. Conills i això, tan a prop aquí, no tenim un problemilla. I què feu? Festival. Empaitar-los. Bueno, però... I de garces, què feu? Aquest any he gravat un CD de música de rapinyaires, a veure si així no els acollono. Si cleu les gomes o no? Té els camps, els més sacarrats i tal, llavors hi ha un pagès aquí al poble que diuen el ràpid perquè treballa... Està clar. Jo perquè s'hi va pelar. Poquíssim acaba. Aquesta raça cosa, eh? Sí. Sí, sí, això de combinar el lleure, la diversió amb les reunions és durillo, però també s'ha de fer. És una part del disfrutar de la nostra opció de vida. Va estar molt bé ahir. I és curiós perquè estàs de festa, però tot i així estan de festa, sempre surten els comentaris tècnics o d'intercanvis de coneixements o del que sigui. És una passada. Quan és la teva passió? No... M'he trobat amb gent de, estem de festa, no parlem de la feina, però és que no és la feina només, és la teva passió també. Mira, aquests tres han passat per la Costurica. Primer vam fer equip, bueno, primer Joan Marc i Kilian, tu vas coincidir amb en Joan Marc, no me'n recordava d'això. Però era l'any que ell es va agafar l'excedència i ja no va tornar. Llavors va marxar en Llull primer, no ja es vam estar, tu, jo i la Marta, una temporadeta. Llavors, no sé si la Marta i l'Andreu van coincidir, la Marta va marxar, llavors va entrar l'Andreu... I la Núria de Madrid. I la Núria de Madrid. I vam ser quatre, coincidir doncs. Els quatre. O quan arribem en aquest punt, no? Una ha de ser de la pròxima reunió. Tenim molts amics que fan hortets d'autosuficiència de complement amb la seva activitat econòmica. Això és una xarxa de productors o de tothom que fa agricultura ecològica? Perquè gent que fa també a temps parcial podria afegir-se gent, jo faig el meu hortet, jo, no la gent que ve així, es diu, no, això és de productors que volem viure de produir. Sí, si no hi ha uns mínims que li podem dir, Xavi, que sàpigues que això va d'això, eh? És per productors, és per fer circuits locals, és per...
Jo només em refereixo a una base, saps? Que és que després se'n va tot a... No sé si sigue lo que diu la Maria Terrao, però crec que un dels grans problemes que hem tingut fins ara és que intentem a lo millor muntar algo ideològic i tal, però realment algo pràctic que mos estigui traient feina o solucionamos problemes no ho estem creant. Sí que és veritat que podem crear algo que després se desvirtue, però igual la resposta és i què? Potser no arribem a crear algo. Vull dir, creem algo i creem-ho i ja veurem si se desvirtue, pues ja veurem. Jo sé, no, de res, aquí, home. Bueno, que penso que l'assemblea és moderador, però si monopolitzo molt... No, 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 dic... Vol dir que tu ensenyes una cosa... Després, no sé, les coses que s'han fet... Quart cinturó, bé, de Canovelles les Franqueses, per aquí, travessa així en diagonal la finca, i just en aquest bosc, entre la Domus d'Olivet, la Torre d'Alta Tensió i Camp Marquès, es fa com una mena de nus de la Trinitat, un petit nus de la Trinitat, petit, però que serà com tres vegades més gran que la rotonda aquesta que hi ha aquí dalt a la C-17, eh? I t'ho venen com un tema de descongestió de la població d'aquestes zones, quan hi ha altres solucions molt més interessants, com per exemple aquí, si hi ha una congestió aquí a la C-17 per anar cap a l'altre Vallès o cap a Barcelona o el que sigui, és per culpa de que una C-17 amb dos carrils per banda es converteix en un carril per banda per accedir a l'autopista, sí, a Parets. Sí, sí, sí. I si fas un millor accés a l'autopista segurament no s'embussarà de Granollers fins allà. Ah, no, desdobla la C-17, per què? L'interès principal? Doncs perquè les mercaderies circulin. El capital financia els ajuntaments i després han de tornar. Et sents tan impotent? O sigui, quan una infraestructura fa més de 20 anys que està projectada, que tenen un pressupost, una partida a Madrid de milions per tirar-la endavant i t'estan fotent la puta i la ramoneta a tots els partits polítics durant 20 anys, que sí, que no, que el passarem per aquí, que el passarem per allà, que sí, que no, que sí, que no, que bueno, que ara venen les eleccions, ara callarem del quart cinturó, ara no direm res del quart cinturó perquè no toca. I total, per trobar-nos com un puto eix, que fan un eix transversal i al cap de 2 anys queda obsolet per la massa de camions que baixen. I se'ns pixen a la cara i ens diuen que plou, tio. Es col·lapsarà, es col·lapsarà. I no servirà per res. I qui pagarà el gasoil per anar per aquestes carreteres? O què farem, anem tots en cotxes elèctrics, viva les nuclears? Transports públics, però ja, tio. Però ja, què és això, tio? Que cadascú estigui cotitzant un impost de circulació, un seguro, la benzina, la contaminació... Què és tota aquesta merda? Una esperanza es que pete todo el tema de transporte con el, ya sea con el petróleo y tal, que de verdad se ponga caro como para que esas cosas no sean esas locuras de traer género de fuera cuando lo haya aquí. Que no tiene sentido, que es un coste energético brutal
que podrías bajar al campo de al lado, en vez de tener que plastificarlo, envasarlo, meter una cámara, sabes que es un coste energético que llega hasta aquí, pues que pete, que eso pete una puta vez. Con todo lo que lleva, estaría guay verlo también, sería interesante. Si es multipliquen les experiències productives a petita escala, per una banda gestionem millor el territori perquè el podem conèixer millor, però també som més estables en el sentit de que si pel que sigui una experiència falla, hi ha moltes d'altres que continuen podent alimentar la població. En canvi, si ens n'anem a models exportadors de grans produccions, si se'n va a picar una empresa productora, deixa sense poder alimentar a molta població. L'alternativa és que els territoris tenen la seva pròpia sobirania alimentària, que també és una paraula així, però vol dir que se poden autoalimentar, que poden minimar o poden comercialitzar ells per ells mateixos el que no tenen per el que els falta, però que cada uno tenga su... que se puedan mantener, ¿no? Des d'una perspectiva agroecològica, des de la teoria i des de la pràctica, cap alternativa es pot homogenitzar com fa el sistema capitalista, sinó que s'ha de localitzar i contextualitzar, analitzar tots els factors que influeixen, els culturals, la cultura del produir i del consumir, els econòmics, els socials i els ecològics, i en funció de tots aquests condicionants dissenyar l'alternativa local. Doncs a mi m'han explicat que a la costa hi ha canvis, no? Sí, cambios de sexo. He cambiado de trabajo. Cambio de... ¿Voleu parlar d'aquests canvis o què? No. Tinc ganes. No tens ganes. He cambiado de sexo, he cambiado de trabajo. Si es que també... Y cambio mi reino por un poco de caballo. L'Agnès sempre diu que necessitava independitzar-se de la mama costurica. No parla de la mama Maria, clar, parla de la mama costurica en el sentit de que ha sigut l'experiència mare que ella li ha donat coneixements i ha necessitat marxar per conèixer altres maneres de desenvolupar els seus coneixements i veure en la distància aquest projecte per saber si realment vol continuar en aquest o vol crear el seu propi camí. Chacho, ¿qué? ¿Qué me cuentas, tío? ¿Cómo va, cómo llueve, qué? ¿Cómo va la lluvia para, esto, para estos perfecto, campos? Vamos, perfecto. Mañana no hay faena, eso es lo primero. ¿Estás quedando de pared? ¿Cómo estás? Sí. Vale. Thank you.
les trobades són superfructíferes perquè intercanviem coneixements, intercanviem producte. No és comercialitzar plegats, és intercanviar producte, la idea. Vale, però no els conec jo aquests directament. Si no, tio, en el moment en el que estem, que torna a haver-hi un tercer o quart boom de l'agricultura ecològica, és molt... Bueno... tu has llegit l'últim article de l'agrocultura, t'arriba a tu? No. Venen a dir que ara és el moment de que els productors es desfacin de filosofies i que trobin la manera de ser competitius en el mercat apostant per distribuïdores. Quan ballen volen volar, que volen volar. Ara sí. La primera. Perquè ballant oblida. I ella vol oblidar. Recte. I es veu l'esplai. Mentida, mentida, mentida. I que l'amor que li vaig jurar. Bé, molt bé. Hi havia uns de Granada que els cistellaires, els consumidors, a part de pagar la quota, han de fer unes hores mensuals de feina en el camp. 4 hores cada 50 dies. 4 hores? Sí, sí. Obligatori. Això és una militància, militància. Bueno, també això feia que assistessin un pisos més barat. Clar. Saps? Amb molt... Amb escolta, és qüestió de plantejar-ho, doncs. Sí, però ¿y en casa te l'has curado? Sí, me gusta la tiritita. María, ¿qué tal es la vida amb tres homes a l'equip? Sort que ells tenen una part de femení i entre les parts femenines i masculines, més o menys, es porta bé. Bueno, és diferent, és diferent. A mi... fins que no ho vaig tenir no me'n vaig donar compte de lo equilibrat que pot estar un equip si hi ha dones i homes, no? I... Pues jo estava molt a gust havent-hi una altra dona també a l'equip, però bueno, també podem estar a gust. Encara no hem tingut molt de temps com per valorar-ho. No sé, on està l'Agnès? On de para? Ara mismo estará mirando bichos en un invernadero. A ver si le dan curro de técnica. ¿Técnica agrícola? Sí, sí, 26, sí, por ahí debe estar. Sí, técnica agrícola. Técnica de sport en una ADB del Baix Llobregat. En la ADB del Baix Llobregat. Sí, sí, me digas. A ver. Pero bueno, coneixerà molts altres productors. Altres llocs, altres problemes fitosanitaris... Però ella no deixa d'estar vinculada a la custodica, no? Què diu ara l'economia? Se queda con el marrón de la costu, que és l'economia. Sí, no, i... Vull esperar molt, sí. Jo crec que el projecte ja està consolidat, el que passa que sempre s'han de polir detalls perquè sempre hi ha mil variables que ens les fa canviar. Però el disseny i la projecció d'aquest projecte, evidentment que és sostenible i funciona des de fa 8 anys i només són les circumstàncies puntuals d'un equip productiu o climatològiques o del consumidor que puguin fer variar aquest projecte. És que està prou teixit com perquè aquesta teranyina caigui de cop pel seu propi pes.
Quan en 8 anys han passat 7 equips de persones diferents, és evident que costa trobar pagesos que es vulguin implicar, si més no, en un projecte que ja ha començat, perquè per altra banda hi ha persones que han passat per aquí i que han començat els seus projectes, però que s'incorporin i es comprometin amb un projecte que ja ha començat, doncs realment costa. A lo mejor bajar el nivel de dureza del campo, de alguna manera, no sé si... Pero es complicado, ¿eh? Porque a veces eso significa tecnificar o... De alguna manera, ¿eh? Yo no digo super maquinones, pero sí poder tener un poquito más de suelto para mejorar maquinaria, que te implique estar menos agachado, de poder, yo qué sé, mejorar ambiente, o sea, temas de desgaste personal, ¿no? Echas muchas horas y te castigas el cuerpo, ¿no? Las rodillas, uno si no es las rodillas, el codo, sino, es decir, es un castigo. Y eso cuando te lo planteas a largo plazo, pues me cuesta verme de aquí a 20 años haciendo lo mismo. Els costos de producció són... Si comptabiléssim les hores de feina de més que posem, serien molt elevats i llavors la verdura que nosaltres produiríem tindrien un cost molt elevat i deixaríem de complir l'objectiu social de que la verdura ecològica no sigui un bé de luxe i pugui estar a l'abast de tothom. Això són les guies que fèiem servir pel rei, saps? El projecte de la Costurica per mi representa una evolució, una revolució verda. Una revolució verda del segle XXI. Sí, sí. I m'omple i em satisfà estar en aquest tipus de projecte i en aquesta mena de feina. Representa el vínculo más fuerte con el campo que he tenido nunca. La puerta... a poder cultivar, la puerta a adquirir conocimientos, a relacionarme con más gente que está dentro de la agricultura, a gente afín, no sé, a la puerta al Vallés también, ¿no? a este entorno, a esta zona, un vínculo emocional a un proyecto, ¿no? Para lo bueno y para lo malo, que a veces siente que te aprieta mucho, ¿no? A veces te deja pocas tiempo para otras cosas porque, como con todo, ¿no? Pero a veces te gustaría rebajar el nivel de exigencia, pero no puedes o no te deja. Y a veces es un amor-odio, a pleno sol aquí. Es un castigo, a veces es una alegría. Per mi la Costurica ve a ser una mica com un fill, com un projecte que he parit ajudada de molts progenitors, que ha anat creixent en aquests 8 anys, que s'ha anat formant, que s'ha anat transformant i que expressa les idees i la meva ideologia i la d'una quanta gent que treballa per un món millor i per una alimentació i una producció d'aliments millor i més digna. Mm-hmm.
Quasi no cal ni passar-ho per ventadora. Aquesta no. Però de treballar així t'has quedat com t'has quedat. Exacte. No, l'altre. A veure, Maria, com s'ha d'estar al camp? Ara. Flexionant. No, flexionant, sí, home. Amb el cul en pompa, veus, així, però... Amb el mal que em fan els jurons. Així no, que sobré. No, no, estena, home. Malparida. És dolenta, eh? És dolenta com el vareno. D'aquí 5 anys em dec aquí a Can Marquès, visquent aquí, i em veig amb unes quantes arrugues de més i amb mal d'esquena per variar, però continuant disfrutant molt de disfrutant i patint molt de l'opció de vida que he triat. I em veig fent de pagesa. I espero que menys mal geni del que tinc ara. Thank you.
Thank you.